Val, bona tarda. Benvinguts i benvingudes a aquest primer seminari del cicle It's Raining Green, Alleluia. Aquest primer webinar que està molt enfocat a la part dels impactes de la transició verda digital al sud global, es podria explicar de moltes maneres, però donarem com a tres idees senzilles. No? La primera és que entre la pandèmia com la crisi energètica han funcionat com a acceleradors amb moltes contradiccions, però com a acceleradors de la transició verda digital. Sí? Una transició verda digital que té una base tecnològica molt forta. No tant els fons Next Generation, els fons europeus de recuperació, com el mateix IRA dels Estats Units, es poden entendre com a estímuls per a aquesta transició. Com us deia, una transició que posa molt en el centre la tecnologia. Sí? Que la tecnologia és important i central. I aquesta tecnologia té una base material que cal considerar. Per fer les tecnologies, per fabricar aquesta tecnologia, necessitem uns materials crítics que estan repartits d'una manera molt concreta en el món. Parlem del liti, parlem del cobalt, del níquel, de les terres rares, que estan concentrats en territoris com l'anomenat Triangle del Liti, entre Bolívia, Argentina i Xile, a la zona de Katanga, la República Democràtica del Congo, i com veurem avui, altres territoris de l'Àfrica subsahariana, també a les terres rares a Bayanovo, a la Xina, i avui amb el cas també de Madagascar, no? Que també hi ha explotació de terres rares. I a més, hi ha una relació molt forta entre més ambició climàtica, més tecnologia i, per tant, també més extracció. Això es veu clarament amb els informes de l'Agència Internacional de l'Energia, com els escenaris que són més ambiciosos a nivell climàtic requereixen una base material més forta. Això vol dir que nosaltres hem de rebutjar les tecnologies netes o les tecnologies anomenades verdes? Doncs no, aquest no és l'enfocament. L'enfocament d'aquest webinar és precisament veure i fer una lectura crítica dels impactes extraterritorials, dels impactes més enllà de les pròpies fronteres de la Unió Europea. I també entendre que aquesta anàlisi crítica va adreçada a entendre que hi ha un límit també en les tecnologies i que si volem una transició obertament i netament justa, hem de considerar els impactes que passen més enllà de les nostres pròpies fronteres. Seria una mica el marc del webinar i ja us passo a presentar a les persones convidades d'avui. En primer terme, tenim a la Zoe Randri Amaro, que és activista ecofeminista i defensor dels drets humans a Madagascar, sociòloga i fundadora de CAT-OI, que és un centre de recerca i suport alternatives al desenvolupament de l'oceà, o sigui, que compete a la zona geogràfica de l'oceà Índic. És una organització panafricana de Madagascar que dona suport a les comunitats afectades per la mineria i per l'agroindústria. En segon lloc, tenim en Pablo Solón, que és investigador i activista bolivià a la Fundació Solón, expert en Amazonia, canvi climàtic, aigua, drets de la natura i les alternatives sistèmiques. Va formar part del govern presidit per Evo Morales i va ser ambaixador de l'Estat Plurinacional de Bolívia a les Nacions Unides. També comptem amb el Maurice Carney, que és director executiu de Friends of Congo, que porta 25 anys treballant en solidaritat amb la societat congolesa per la seva inclusió i dignitat i per aconseguir la pau, la democràcia, la sobirania alimentària i la justícia climàtica a la República Democràtica del Congo. I per últim, però no menys, tenim a la Mariana Walter, que és investigadora en ecologia política i economia ecològica i membre de la direcció i la coordinació de l'Atlas de Justícia Ambiental, l'IGEI Atlas. I té la seva recerca centrada en els conflictes derivats de l'extracció de recursos. Doncs bé, amb aquesta panell de quatre persones que ens portaran molt de llum a sobre els impactes de transició verda i digital al sud global, començaríem amb la intervenció de la Zoe Randri Amaro. Sí? Hola, bona tarda, Zoe. Et farem unes preguntes. Sí? Quina és la situació a Madagascar en relació a l'extracció de minerals crítics per la transició? Hi ha actors públics o privats, econòmics i financers europeus a Madagascar? I després, quins impactes negatius per la teva experiència té la dinàmica extractiva des d'una perspectiva ecofeminista? Doncs endavant, Zoe, i moltes gràcies per ser-hi.
Good afternoon and, bona tarda i moltes gràcies per aquesta presentació, Alfons. It's a pleasure és un plaer and a privilege i un privilegi per mi poder parlar, estar aquí parlant vos sobre la situació de Madagascar pel que fa als minerals crítics per la transició energètica i digital, especialment a Europa. Des del 2009, les corporacions mineres d'Europa, de Xina i, de manera més recent, Austràlia, han competit pel control de les reserves estratègiques i les terres rares a la península de Pasindava, un centre de biodiversitat global situat a Madagascar, on la seva explotació portaria a impactes ecològics irreversibles i catastròfics, de manera que el país acabaria convertint-se en el que nosaltres anomenem una zona de sacrifici si realment es duguessin a terme aquestes explotacions. Com ja sabem, les terres rares són part de l'anomenat material, matèria prima crítica per a l'energia i per la transició energètica i digital a Europa, on les importacions d'aquests minerals continuaran sent essencials per a aquesta transició energètica i digital, perquè no es fabriquen o no es troben a Europa i, per tant, són essencials. En aquests moments, els actors europeus no estan involucrats en en el procés de l'extracció de Madagascar. Però la Unió Europea s'espera que jugui un paper molt important a nivells macro i a nivells més alts de la cadena de valors, sobretot a través dels seus acords comercials i associacions estratègiques amb països que tenen importants reserves de terres rares, com s'ha planificat a les accions comercials per a la provisió de les matèries primes crítiques, com mostraré en la següent diapositiva. Altres eines de polítiques utilitzades per la Unió Europea en aquest sector de matèria prima crítiques també inclouen inversions a través de la política d'inversions estrangeres de la Unió Europea, que es diu Global Gateway, i a través de crèdits d'exportació per promoure inversions en infraestructura i projectes que donen suport als projectes de provisió de matèries primes crítiques per diversificar la mineria i, de manera crucial, refinar les terres rares fora de la Unió Europea. I vull subratllar aquest últim tema perquè és una part molt perillosa del processament de les terres rares. Aquí trobem alguns infogràfics sobre l'estratègia de la Unió Europea per assegurar les matèries primes crítiques. Si ens fixem en la diapositiva de l'esquerra, a dalt de la imatge, a l'esquerra, veiem que les terres rares estan aquí llistades i les accions comercials de la Unió Europea inclouen partenariats i associacions amb països que tenen reserves importants d'aquests materials i també marcs legals i acords amb Austràlia, que és un dels competidors pel control de les reserves de terres rares de Madagascar en aquests moments.
A la part dreta de la diapositiva veiem el que comentava de la Global Gateway o el pas global que dona suport a l'expansió de la provisió i la seva diversificació de les matèries primes per assegurar la provisió d'aquestes matèries primes. Així doncs, què passaria si la Unió Europea continués endavant amb el seu pla per assegurar les matèries primes crítiques? El que comportaria això seria que projectes com el projecte d'explotació de terres rares en Pasindava acabaria, es preveu, amb uns impactes ambientals desastrosos. Per exemple, la destrucció d'aproximadament 200 hectàrees de terrenys naturals plens de vegetació, incloent espècies endèmiques, camps d'arròs, plantacions i àrees que es necessiten per la subsistència de les comunitats locals, la deforestació massiva i la generació del voltant de 400 milions de tonelades d'aigua contaminada amb sulfat d'amoni i metalls pesants, que són químics molt, productes químics molt tòxics, i també la producció de 800 milions de tones de residus tòxics al llarg del cicle de vida de la mina. També hi hauria un risc molt alt de contaminació de les terres subterrànies, així com també les aigües de la superfície. També la pol·lució i acidificació de les aigües costaneres, que seria cosa que seria fatal per les barreres del corall. I, finalment, però no menys important, la producció de grans quantitats de residus tòxics. Des d'una perspectiva ecofeminista, com ja ho sabeu, per una ecofeminista com jo, la protecció i la realització dels nostres drets com a dones estan vinculats directament a la protecció i al respecte dels drets de la naturalesa. Per nosaltres, els impactes ambientals dels projectes de terres rares tenen moltes possibilitats de convertir-se en accions amb uns costos econòmics i socials reals que acabaran pagant majoritàriament les dones i les seves comunitats i que podran, i que vulneraran molts dels seus drets humans, en concret les pageses, que guanyen la vida cultivant arròs, vainilla, pebre, cafè, coco, cacau i altres, es veurien molt perjudicades per aquestes accions si les terres rares continuessin extraient-se les dones i els pagesos tindrien unes pèrdues vitals d'ingressos.
by 50 to 60% between la pol·lució de l'aigua es reduiria, dràsticament les captures dels pescadors, perquè, a més, les seves captures ja han baixat de 50-60% de 2019 a 2022 pel canvi climàtic i, a més, l'erosió dels estàndards de vida i la pèrdua d'ingressos per a les dones i les seves famílies significarien que molts dels seus nens, i especialment les nenes, ja no podrien continuar anant a l'escola i això tindria un impacte a llarg terme intergeneracional sobre les seves perspectives educatives i d'ocupació. Pel que fa a l'economia de la regió, l'impacte al desenvolupament del sector del turisme seria especialment desastrós, donat que aquest sector és el principal, la principal front de ingressos i per la supervivència de la gran majoria de la població de Mozilla i Sakatia i les altres illes que estan al voltant de la península en Pasindava. Ho deixaré aquí i poden demanar o el que vulguin, fer preguntes o comentaris. Moltes gràcies, Zo. Sí, recollirem les preguntes i els comentaris i els com farem cap al final de, de les presentacions, però moltes gràcies per ajustar-se en el temps, Zo. I també per introduir, no?, que els impactes de l'extracció, el refinament de les terres rares, que no només passen a la Xina, sinó també hi ha altres territoris com Madagascar, on que l'estan patint ara mateix. Ara passaria a formular-li unes preguntes amb el Pablo Solón. Hola, buenos días, Pablo, en tu caso. Buen día. Buen día. Pues, mira, las preguntas serían un poco para conocer la situación del el llamado, ¿no?, triángulo del litio, especialmente en Bolivia, ¿no?, una zona geográfica que concentra el 25% de los recursos mundiales de litio para la electromovilidad y digitalización del norte global. Luego te preguntaría también si hay presencia europea, los términos que le hemos preguntado a las dos, de actores económicos, financieros, o institucionales. Y luego también, que creo que esto caracteriza más quizás a Bolivia, es que en qué situación está la propuesta de industrialización del litio, ¿no?, de avanzar en la cadena de valor del litio. Gracias, Pablo. Muchas gracias, Alfonso. He preparado una breve presentación para responder a estas inquietudes. Quiero aclarar que una sola cuestión, porque se dijo en la traducción. Yo fui parte del gobierno de Evo Morales entre 2006 y 2011. No soy parte del gobierno desde el año 2011 y rompí precisamente a raíz de la construcción de una carretera a través de un área protegida y un territorio indígena que se llama Tipnis. Bueno, yendo al tema que nos ocupa, el litio en Bolivia y la transición energética en Europa. Bueno, todos sabemos que hay grandes cantidades de fábricas de baterías de litio, de fábricas de automóviles que están construyéndose en Europa o también en la China con capitales europeos. Y obviamente eso está generando una gran demanda de carbonato de litio en todo el mundo. ¿Cuál es la situación a nivel del triángulo del litio? Si nosotros vemos aquí, este es el triángulo del litio. Bolivia, Argentina y Chile concentran el 59% de los recursos de litio. Sin embargo, a nivel de las reservas, es decir, aquellas que han sido probadas, que pueden ser explotadas, vemos que Bolivia no figura y que las proporciones cambian y que Chile tiene una mayor presencia que Argentina dentro del triángulo del litio. Y esto es así porque Bolivia, si bien tiene 21 millones de toneladas de reservas de litio, estas aún no han sido certificadas como reservas. Se han quedado, disculpen, todavía como recursos.
¿Cuál fue la fórmula para la industrialización del litio en Bolivia que se empezó a aplicar a partir del año 2008? Rápidamente tenía estas 7 características. Uno, que tenía que haber una propiedad soberana sobre los recursos evaporíticos, sobre los salares, cosa que efectivamente se concretó. En segundo lugar, que la gestión del emprendimiento de industrialización debía ser estatal, 100% estatal para la producción de carbonato de litio e hidróxido de litio, y solamente buscando asociaciones con socios extranjeros para materiales catódicos y baterías de litio, que tenía que ser un proceso no solamente de extracción, sino de producción de agregación de valor de materiales catódicos y baterías, que para esto iban a haber estos socios estratégicos extranjeros, que iban a ser socios y no patrones, solo, repito, para la fase de materiales catódicos y baterías, que este proceso se iba a dar con participación social y una amplia consulta a la población, en armonía con la naturaleza, y que los recursos que iba a generar este proceso de industrialización iban a redistribuirse al conjunto de la sociedad y hacia otros sectores económicos y sociales. Desde el año 2008 hasta ahora, se ha venido aplicando una de las tecnologías, que es la tecnología de evaporación solar, que se da sobre todo a través de piscinas en las cuales se va sacando la salmuera y esta se va evaporando y luego se pasa a la otra piscina, así hasta que se alcanza una cierta concentración y esto va a una planta de carbonato de litio. Se ha invertido más o menos $1,000 millones, es una inversión totalmente estatal, de ningún otro sector privado ni extranjero. Y el drama es que estamos al año 2023 y no hay aún una producción industrial. Lo que se intentó el año 2018-2019, y aquí entra la relación con empresas europeas, fue hacer que se desarrollara una producción de hidróxido de litio, también se anunció de materiales catódicos y baterías de litio, con una empresa alemana que se llama ASI System. Esta empresa alemana vino a Bolivia, se llegó a firmar un contrato, se creó una empresa mixta, iba a trabajar sobre todo con la salmuera residual, se modificó incluso la ley para permitir que pueda trabajarse con salmuera residual, pero este contrato con esta empresa fue totalmente criticado por las siguientes razones. Porque era un contrato por 70 años, algo que no está visto en ningún otro país donde hayan emprendimientos de explotación de litio. No aseguraba la construcción de una planta de 300.000 a 400.000 baterías al año, como se anunció en un principio. No garantizaba inversión con capital propio de la empresa ASISA, sino que planteaba que entre ILB, que es la empresa estatal, y ASISA iban a gestionar créditos por $255 millones. Resultaba que si bien ASISA tenía el 49% de las acciones y ILB tenía el 51% de las acciones, la socia minoritaria tenía el derecho al veto tanto en el directorio como en la asamblea. La propiedad intelectual de la tecnología que aportaba ASISA no iba a transferirse a ILB. ASISA iba a tener derechos exclusivos de venta y comercialización en Europa y ILB no podría vender sino a través de ASISA. Esta empresa mixta iba a pagar 0 regalías para el Estado de Bolivia y además este contrato se dio bajo un mecanismo de solución de controversias bajo reglas de la Cámara Internacional de Comercio. Como verán, era un contrato bastante lesivo al Estado y además realizado por una empresa desconocida en el mundo de la
extracción de carbonato de litio y la producción de baterías de litio. Por esta razón hubieron grandes movilizaciones en Bolivia y se obligó al gobierno de Evo Morales a romper el contrato, a romper el decreto que había creado la empresa mixta. En Bolivia no hubo ningún golpe de litio, como se dice, de empresas extranjeras, sino que más bien lo que ocurrió fue lo contrario. La movilización forzó a acabar con este contrato que era muy lesivo. Ahora, ¿por qué esto pasa en el caso boliviano? Porque siempre hablamos, sí, es el triángulo del litio, pero los salares son distintos. Y cada salar tiene características muy diferentes. El salar de Bolivia es un salar donde llueve mucho más que en Chile, la tasa de evaporación es mucho menor y hay mucho más, hay 3-4 veces más magnesio que en Chile. Por lo tanto, las tecnologías que se aplicaron hasta ahora no dieron los resultados que se esperaban. Entonces, ahora hemos entrado en una segunda fase que se llama de tratar de extraer carbonato de litio vía una tecnología que ya no es tan dependiente de las piscinas, que se llama extracción directa de litio y que tiene muchas variantes que no las voy a explicar ahora en este momento. El gobierno actual, el gobierno de Luis Arce Catacora, entonces, para hacer extracción directa de litio, tiene que ver cómo sortea las trabas legales que existen cuando se inició el proceso de industrialización. Y tenemos nosotros tres posibles escenarios. Un escenario es que se vaya a dar en Bolivia la desalinización del litio con asociaciones con empresas extranjeras para extracción directa de litio, modificando la actual legislación que no permite que empresas extranjeras extraigan directamente el litio. También existe otro peligro mayor, que es avanzar hacia concesiones a través de la eliminación de áreas de explotación exclusiva para el Estado. Y existe una variante que evitaría esto, que es desarrollar relaciones de contratos de servicios con empresas extranjeras para diseño, construcción, operación y comercialización. No está totalmente claro cómo va a ser el proceso en Bolivia de extracción directa de litio. El gobierno ha seleccionado una empresa china, un consorcio chino conformado por la gran empresa KTL, Brump y CEMOC, y parecería que se va a inclinar por una fase de contratos de servicios para diseño, construcción, operación y comercialización. Hasta ahora el tema se lo maneja con muy poca transparencia. Sin embargo, el gobierno anuncia que va a tener para el año 2025 ingresos por 3.134 millones de dólares. Cosa que en teoría hubiera sido posible, pero a esta altura, y siendo que todavía no se ha emprendido la construcción de ninguna planta de DL, es muy poco probable. Esta es la situación actual de cómo estamos y en la próxima ronda hablaremos de las alternativas. Muchas gracias. Moltes gràcies, Pablo, per al detall de les dificultats d'avançar en la industrialització del liti a Bolívia, també per tota l'accionada institucional en relació amb això, també per situar-nos en aquestes diferències que hi ha en les realitats d'aquest anomenat triangle del liti, no? De que cada salar té unes característiques diferents, i gràcies també per la puntualització sobre la teva participació en un moment molt concret del govern d'Evo Morales, perquè és just abans de la problemàtica o del conflicte del Timis. Dit això, passaríem amb Maurice, i a Maurice li preguntaríem sobre la seva relació amb la República Democràtica del Congo. Quins conflictes es generen o s'han generat a la República Democràtica del Congo per l'extracció del cobalt? Si hi ha actors europeus interactuant
I sobretot també quines opinions hi ha entre els actors locals en relació amb aquesta mineria. Endavant, Maurice. Thank you, Alphonse. Thank you for inviting us to participate. Moltíssimes gràcies, Alphonse. Gràcies per invitar-nos a participar en aquest debat. Doncs, quan parlem de la República Democràtica del Congo, és essencial comprendre les forces estructurals que entren en joc, tant històricament com també avui en dia. Hem identificat com a mínim tres elements clau que són importants pel públic. Un d'aquests elements crítics té a veure amb la història estructural de la República Democràtica del Congo i la manera en què va ser creat l'Estat després de la Conferència de Berlín del 1884-1885 com un centre per a l'extracció de matèries primeres per alimentar la indústria europea. I aquesta estructura es manté fundamentalment, no ha canviat a data d'avui, a finals del segle XX hi havia una extracció de cautxú, també d'ivori, fins a un cert punt, i això anava a parar a la indústria automobilística i de les bicicletes al món occidental, i el resultat de tot això va ser devastador per a la població de Congo. Es van perdre uns 10 milions de vides en un període de 23 anys amb l'extracció. I a mesura que arribaven avenços tecnològics al segle XX, hem vist també amb el desenvolupament de l'arma atòmica per part dels Estats Units, també que es troben a Europa i al Japó, gran part de l'urani que es va fer servir venia de la República Democràtica del Congo. La gran majoria, o l'urani de millor qualitat, sortia del Congo. I quan arribem a l'alba del segle XXI, hem vist grans avenços tecnològics amb la telefonia mòbil, amb els vehicles elèctrics, i de nou aquí la República Democràtica del Congo i els seus habitants estan pagant un preu enorme. Des de l'any 1996 al 2008, el Comitè Internacional de Rescat va fer un estudi dient que 5,4 milions d'habitants de Congo han perdut la vida com a resultat d'aquest conflicte, que en part es deu a l'extracció d'una àmplia gamma de minerals. Les Nacions Unides, en tres estudis portats a terme entre el 2001 i el 2002, va identificar unes 85 empreses que participaven en l'explotació il·legal de recursos naturals a la República Democràtica del Congo. Hem vist una situació en què una sèrie d'empreses europees també apareixien identificades. Així doncs, aquest sistema estructural i capitalista es va crear perquè Congo fos com el centre de recursos naturals obtinguts del món i és essencial a l'hora d'entendre la República Democràtica del Congo, perquè sovint el que passa és que veiem campanyes entorn a minerals concrets, ja sigui el coltan o el cobalt o el llautó, i aquestes mires tan estretes es fa a expenses de les forces més àmplies que entren en joc al país, on els recursos són explotats, on s'extreuen els recursos i els congolesos n'obtenen cèntims. Només un exemple clàssic que veiem avui en dia és, per exemple, quan Glencore, una empresa suïssa, va ser demandada pels Estats Units i el Regne Unit per corrupció al Congo per valor de milions de dòlars i serveixen com el principal explotador del cobalt i del coure al Congo. I tenen també Dan Gerlin, un israelià,
que està a la llista de sancions dels Estats Units per tractes corruptes al Congo. Veiem també que la societat civil Congo està fent moltíssima feina al respecte. Hem identificat o Dan Gertler, que és un multimilionari, l'han pogut identificar en el tràfic de minerals al Congo. Al mateix temps, fa una dècada va crear una empresa que es diu Nicanor, ell i Benny Steinmetz, que en l'actualitat està fent front a un procés als tribunals de Guinea. Van crear aquesta empresa, Nicanor, que en el seu moment era una empresa que cotitzava en borsa amb un valor de milers de milions de dòlars, una quantitat molt superior al pressupost del Congo. I la societat civil del Congo és qui mostra aquesta disparitat, on s'exploten els minerals i empreses que rebien ingressos d'uns 2.000 dòlars diaris. Si juxtaposem això, l'explotació dels minerals amb els ingressos promitjos d'un congolès, on més d'un 70% de la població viuen amb menys de 2 dòlars al dia, d'una banda hi ha un royalties de 200.000 dòlars al dia per a les empreses i hi ha entre 60 i 70 milions de congolens que viuen a més de 2 dòlars al dia. Aquest element estructural encara existeix i, com que tinc el temps limitat, no entraré en detall. És que podem dir que el Congo és un estat neocolonial on els polítics es veuen controlats per actors econòmics i prenen decisions que tenen un gran impacte en les vides de les persones i que són governs totalment corruptes i que fan tractes amb gent que està en la llista de persones sotmeses a sancions als Estats Units. Un altre aspecte és que el Congo té un espai excepcional, serveix com a nexe entre la crisi climàtica d'una banda i la revolució de l'energia verda o la transició verda. El Congo té el segon bosc tropical més gran del món i la República Democràtica del Congo representa un 60% d'aquesta plana de Congo que segresta més carboni que tota la resta de boscos tropicals combinats al món. Juga un paper clau quan es tracta de lluitar contra la crisi climàtica. A més, Congo alberga les torberes més grans del món. Les torberes que hi ha al Congo representen uns 20 anys de contaminació dels Estats Units per la crema de combustibles fòssils. Així doncs, quan parlem de la crisi climàtica, la plana de Congo i les comunitats indígenes que hi habiten juguen un paper essencial. El que és interessant és que menys d'un 1% del finançament en els esforços de mitigació arriben a aquestes comunitats locals. Aquestes comunitats locals, aquestes comunitats indígenes que estan millor posicionades per preservar i protegir els boscos tropicals són els que compten amb menys recursos. I aquí, un cop més, veiem comunitats indígenes del Congo, veiem societat civil del Congo que exigeix un major recolzament per a la preservació de la plana del Congo. Quan es tracta de l'energia verda i la transició, Congo forma part del cinturó del coure que està entre el Congo i Zàmbia i alberga també les principals reserves de cobalt al món. Més del 50% del cobalt mundial és també el principal productor de cobalt, produeix un 70%
del cobalt al món. De fet, si sumem tots els països productors de cobalt al món, Congo els guanya a tots combinats. I amb l'acceleració de la demanda de cobalt, com a resultat de la transició al vehicle elèctric, el que estem veient és que aquest procés extractiu també s'accelera. En el sector artesanal, que és un 20% més o menys, s'han patit resultats dràstics com a resultat d'aquesta extracció. I han sortit una sèrie de resultats d'estudis de la Universitat de New York i el Stern Center for Business and Human Rights i l'Escola d'Econòmiques de Ginebra, amb un títol de l'estudi que és Mineria a la República Democràtica del Congo i les causes dels abusos de drets humans. I parla de fins a quin punt els miners artesanals estan patint d'aquest fenomen. I, contràriament al que diuen les multinacionals, l'extracció artesana no es pot distingir de la industrial, són una sola cosa. I l'Escola de Negocis proposa per la formalització del sector, la mineria artesanal, que és una bona proposta, però queda molt curta com a part de la solució pel que fa a la mitigació de les conseqüències per la elaboració de túnels i els riscos que comporta, etc. Tots els que segurament esteu aquí sabrem que aquestes disputes sobre aquestes terres, aquestes mines, porten a la degradació del medi ambient. La mineria artesanal és crucial per al Congo. Hi ha centenars de milers de miners que estan implicats en aquesta mineria artesanal i molts congolesos se'n beneficien. Per tant, s'hauria de prendre molt la ment aquesta formalització de la mineria artesanal i no només és la mineria artesanal, perquè el sector que està afectat per l'explotació, sinó que també està aquest altre sector, la mineria industrial, que té a veure amb el factor i voldria compartir un estudi que es diu La carretera cap a la ruïna, que parla de l'impacte que té sobre els treballadors aquesta extracció i s'ha descobert que els treballadors en les mineries artesanals no guanyen un sou que els permeti guanyar tenir una vida digna. Necessitarien uns ingressos molt més alts. Un 63% dels entrevistats, els miners entrevistats, tenien un estil, uns estàndards de vida molt més baixos i uns ingressos molt més baixos degut a aquesta indústria. Moltes gràcies, Maurice, també per portar-nos, no?, aquestes veus des de la desigualtat estructural que viu a República Democràtica del Congo i els impactes, sobretot per l'augment de l'ordre de magnitud de la demanda del cobalt i d'aquests minerals crítics. I també aquesta diferència que has explicat, no?, entre el que és la mineria artesanal, la mineria de gran escala o a cel obert, no?, i els diferents impactes que genera en el país. Per últim, passaríem a la Mariana Walter, que parlarà una cosa una miqueta diferent. Llavors, a la Mariana li preguntaríem una mica què és l'IG Atlas, tot i que és un instrument, una eina molt coneguda i reconeguda. I després també, si ens podies explicar aquest projecte que precisament estem involucrades, algunes de les entitats que estem aquí, entre Cretoï de Madagascar,
a l'Institute for Policy Studies de Washington, a l'IG Atlas i l'Observatori del Deute en la Globalització. Doncs endavant, Mariana. Gràcies, Alfons. Gràcies per la invitació i moltíssimes gràcies a Zo, a Pablo y también a Maurice por la presentación que creo que ha sido muy clara y han podido tocar temas muy importantes de la conversación de hoy. Mi enfoque hoy será un poco diferente. Les hablaré un poco del Atlas de Justicia Ambiental y luego les explicaré un poco la iniciativa de mapeo colaborativo que Alfons les estaba comentando. Y también las invitaré a todas y todos los que hoy están escuchando, o los que luego se escuchen la grabación, si les interesa formar parte de este esfuerzo global de mapeo de conflictos vinculados a las tierras raras, a contactarse con nosotros e involucrarse en este proceso de mapeo que esperamos culminar en octubre, noviembre de este año con el lanzamiento de un mapa temático y un pequeño informe. Con lo cual, es una presentación, pero también una invitación a involucrarse y formar parte de esta iniciativa. Soy Mariana Walter, soy parte del grupo que coordina y dirige el Atlas de Justicia Ambiental, que brevemente les presentaré en caso de que no todas conozcan en la audiencia. El Atlas de Justicia Ambiental, esta es la imagen del Atlas cuando ustedes entran en la página web, que es www.ejatlas.org, es un esfuerzo de mapeo global de conflictos socioambientales o conflictos de justicia ambiental. Esta iniciativa se inició hace 10 años aproximadamente a través de un proyecto de investigación-acción entre un grupo de centros de investigación sobre economía ecológica, ecología política y conflictos ambientales y organizaciones de la sociedad civil de diferentes países del mundo, del sur global y también del norte global, preocupados por la alta conflictividad ambiental. De Lee Jolt, que era el nombre del proyecto, surgió este mapa, que es un mapa que se desarrolla no solo a través de la investigación de investigadoras e investigadores comprometidos, sino también a través de diferentes colaboraciones con organizaciones locales, con organizaciones, con otras investigadoras, con periodistas, también estudiantes, que buscan visibilizar diferentes luchas ambientales en el mundo. El Atlas, ahora les mostraré brevemente la definición de lo que consideramos un caso mapeado en el Atlas, documenta diferentes conflictos y presenta estas diferentes categorías que ustedes pueden ver ahí, conflictos vinculados a las actividades nucleares, a la extracción de minerales y materiales de construcción, también a la gestión de residuos, a la agricultura, combustibles fósiles. Aquí cuando pone gestión de agua son represas, infraestructuras. También mapeamos muchos conflictos vinculados al turismo y la conservación. En la India, por ejemplo, tenemos una investigadora que ha trabajado a fondo la alta violencia que hay en áreas de conservación, así como también conflictos industriales. Los invito, y también, bueno, aquí abajo a la derecha pueden ver, por ejemplo, los dos casos de mapas temáticos colaborativos que el Atlas desarrolla en conjunto con estos otros actores que les mencionaba antes. ¿Para qué sirve el Atlas? Bueno, posiblemente muchas y muchos de ustedes lo sepan, pero brevemente voy a señalar alguno de los usos principales. Permite desarrollar mapas a través de una función de filtro o explorando el Atlas. Podemos ver la alta conflictividad ambiental a nivel global, a nivel de un país concreto o a nivel de un tema, una actividad o una commodity. Como puede ser, por ejemplo, si queremos ver conflictos vinculados al cobalto, podemos filtrar y ver todos aquellos conflictos en el mundo que involucran metales específicos, materiales, también madera, o también lo podemos hacer a través de empresas. También permite el Atlas, cada uno de los casos documentados en el Atlas tiene información específica sobre las empresas vinculada a esa actividad conflictiva
que movilizó una comunidad y que aparece en el Atlas. Y también cada caso presenta diferentes documentos interesantes vinculados al Atlas, así como videos, documentales, leyes importantes para entender dicho conflicto, informes. Y cada uno de los casos vinculados al Atlas también es el resultado de un proceso de coproducción, en lo cual diferentes personas han documentado, revisado el Atlas. Cada caso antes de publicarse tiene un pequeño proceso de moderación, el cual un grupo de investigadores e investigadores del Atlas revisamos el caso, vemos que las fuentes estén bien presentadas, que toda la información esté bien documentada y pedimos a veces aclaraciones o nosotras mismas nos involucramos en mejorar la presentación del caso. Y el objetivo final de todo este proceso es dar soporte visibilizando estas luchas de justicia ambiental en el mundo, de forma de cada una de las luchas, pero también mostrando las tendencias globales en la conflictividad. Por ejemplo, ahora se puede identificar en el Atlas un aumento en diferentes lugares del mundo de conflictos vinculados a las energías renovables, por ejemplo, que es una actividad que a priori muchas personas no creen que podría ser conflictiva, y esto lo estamos viendo. Y es generar también investigación que permita documentar y generar evidencia sobre esta alta conflictividad ambiental que tiene lugar en el mundo y, como bien se comentaba, en el caso del Congo y en el caso de Madagascar. Y tal vez no hablo de esto Pablo Solón, pero en Bolivia también hay muchas tensiones entre sociedad y diferentes proyectos también de desarrollo de proyectos mineros y proyectos de diferente tipo, incluido el litio. ¿Qué es un caso documentado en el Atlas? Tenemos una serie de definiciones, no voy a ir a fondo, pero las invito a revisar el Atlas de Justicia Ambiental si les interesa documentar un caso vinculado a la iniciativa que ahora les comentaré, pero también cualquier otro caso puede ser documentado en el Atlas si se considera como un caso en el que hay una movilización de comunidades locales, movimientos sociales, que también puede incluir el apoyo de redes nacionales o internacionales contra actividades económicas, como incluyendo la construcción de infraestructuras, la generación de residuos o la contaminación por residuos. Y en todos estos conflictos en los cuales hay una movilización social, lo que pedimos es que los impactos ambientales, lo ambiental, sea un elemento clave en esta movilización. Esta es la definición que utiliza el Atlas de Justicia Ambiental. Y quería mencionarles, por ejemplo, algunos resultados de la investigación que se desarrolla con todos los datos que ha ido documentando el Atlas los últimos 10 años. Por ejemplo, aquí pueden observar algunos de los resultados de una investigación que se publicó en el año 2020 en una revista científica internacional bastante prestigiosa que se llama Global Environmental Change, en la cual se analizaron los 2.473 casos que tenía el Atlas en ese momento. En este momento el Atlas tiene 3.873 casos de conflictos socioambientales o conflictos de justicia ambiental. Y lo que vemos, y esta tendencia aún hoy en día se mantiene, es que la minería, la extracción de metales y minerales, es la actividad que más casos de conflictos hemos documentado en el Atlas. Seguido por, aquí cuando pone, estoy hablando del queso a la izquierda de sus pantallas, y seguido por los combustibles fósiles, el petróleo, y en esta categoría negra se incluyen las energías renovables. Si ustedes van al Atlas, a través del filtro pueden indagar un poco más dentro de cada una de estas categorías para ver, por ejemplo, cuántos conflictos por infraestructura solar o por represas o por actividades un poco más específicas hay. Y la tercera actividad más conflictiva, que es la marrón, es por biomasa, esto es básicamente agricultura intensiva, palma y conflictos por uso de suelo. Quería señalarles esto porque la conversación que estamos teniendo en este webinar y en este ciclo que tiene que ver con esta intensificación de las tecnologías
en la transición energética, pero también en la economía más en general. Es muy dependiente de minerales y metales que son extraídos en el mundo. Justamente la actividad más conflictiva que documentamos en el Atlas. Nuestra documentación global de los conflictos también nos permite mostrar que la minería, la extracción de metales y minerales, es también, y esto es similar a lo que denuncia regularmente Global Witness en sus informes anuales, que la minería es una de las actividades más vinculadas al asesinato de defensoras y defensores ambientales en el mundo. Y esto es algo que también identificamos en el Atlas. Y me gustaría señalar que aunque el asesinato de una defensora y un defensor ambiental es la forma más intensa de violencia, también se documentan violencias diferentes, como es la criminalización, la persecución, la persecución legal, la represión. Existen muchas otras formas de violencia que también se documentan en el Atlas. Y, Alphonse, no sé si querías decir algo. Y también documentamos cómo las comunidades indígenas son quienes reciben proporcionalmente más violencia que aquellos conflictos que no involucran comunidades indígenas. Esto es algo que también identificamos en el Atlas. El Atlas, como les comentaba, una de las formas que tenemos de trabajar y difundir la información que generamos es a través de la construcción de estos mapas colaborativos. Este, por ejemplo, aquí es un mapa que desarrollamos en el año 2021 con Mining Watch Canada y una red de diversas, como 50 investigadoras, actores de las comunidades y organizaciones preocupados por el avance de la minería vinculado a la transición energética, y desplegamos este conflicto en el cual documentamos cómo el avance de la frontera de la minería, en particular vimos casos de litio, cobre y grafito, tenía lugar en zonas de alto valor ecológico, también en zonas donde habitaban comunidades indígenas y donde había también tensión en zonas del patrimonio de las comunidades indígenas. Y en este momento estamos trabajando en una acción global, junto, como bien decía Alphonse, el Atlas, el ODG, el CRAB y el Institute for Policy Studies, que busca documentar diferentes conflictos vinculados a la extracción, al procesamiento y al reciclaje de tierras raras. Y estamos desarrollando diferentes casos. No tengo en este momento resultados para presentarles, pero sí quería tal vez brevemente señalar que las tierras raras son bastante poco conocidas y discutidas, pero son un elemento fundamental, como bien comentaba, se comentaba en Madagascar, para la producción de diferentes de celulares. Bueno, ahora les voy a mostrar un poco, pero son menos conocidos y queríamos documentar cómo... Sí, Mariana, disculpa, es que estoy muy fuera de temps. Vale, sí, acabo. Es dos filminas y acabo. Solo para señalar que aunque la mayor parte de la extracción y el refinamiento tiene lugar en China, en este momento existe un avance muy fuerte de proyectos y de presión extractiva en todo el mundo, justamente para evitar la dependencia con lo extraído y refinado en China. Y a través de este proceso de mapeo colaborativo estamos buscando actualizar casos que hay en el Atlas. Por ejemplo, aquí les he puesto capturas de pantalla de diferentes casos que tenemos de conflictos vinculados a tierras raras en Myanmar, en China, donde se produce, como les comentaba, la mayor parte de la extracción y el refinamiento global, pero también hay casos en África, casos en América Latina, en Chile, y algunos casos en Europa, donde también existe un aumento de la presión extractiva. Y entonces nos encontramos en este proceso de identificar casos y grupos locales que estén movilizados por proyectos vinculados a minerales raros, a estas tierras raras, para que podamos conjuntamente visibilizarlas en el Atlas de Justicia Ambiental
y poder generar una reflexión sobre los desafíos de este avance de la producción de la dependencia de diferentes tecnologías que son altamente dependientes de estas tierras raras. Con lo cual, finalizo con esta invitación a contactarnos si quieren involucrarse en este mapeo colaborativo específico, pero también a invitarlos a sumar sus digamos, casos al Atlas de Justicia Ambiental, si lo desean, ya que se puede crear una cuenta y desarrollar un caso. Y si tienen alguna duda, las invito a que se pongan en contacto conmigo. Ahí acabo. Gracias, Alfonso. Perfecte, gràcies, Mariana. Farem una... Sí, teníem una segona ronda, però com anem una mica endarrerides, farem una primera ronda de preguntes, també, perquè hi pugui haver una mica més d'interacció. I llavors intento obrir el panell de les preguntes. Algunes preguntes ja s'han contestat a través del mateix xat, però potser hi ha alguns altres dels panelistes que no les han vist i m'agradaria com tornar-les a passar. Sí? Per exemple, hi ha una pregunta que diu... Jo les llegiré en l'idioma que està escrit. Val? Després els intèrprets ja faran la seva màgia perquè hi hagin els altres idiomes. Sí? Per exemple, hi ha una pregunta d'Amèrica Saez que diu què diferència s'interpreta entre reserves i recursos o la diferència entre els recursos de Bolívia i les reserves de Xile. Les poso totes i entre els panelistes aneu veient, entenc que aquesta primera és adreçada a en Pablo, la segona també és de Bolívia, que en Pablo ja l'ha contestada escrita, però segur que pot elaborar-la més, que és... Quin és l'impacte de la tecnologia no impacta per a l'extracció del liti i quines són els impactes. I la Cielo també pregunta si es pot imposar la tecnologia que tingui el menor impacte mediambiental als països per minimitzar la contaminació. L'Àlex també pregunta, in your opinion, what do you think, això seria com una pregunta que podria anar adreçada a qualsevol dels panelistes, in your opinion... En la seva opinió, què poden finançar els bancs multilaterals de desenvolupament? Què penses sobre el fet que puguin finançar qualsevol... Perdó, és una pregunta. Creu que els bancs multilaterals de desenvolupament podrien finançar qualsevol tipus de projecte de la indústria extractivista? Si és així, de quina manera i en quines condicions? Com podem repensar la necessitat de l'extracció del liti a Bolívia des del punt de vista dels progressos a Llatinoamèrica. Jo crec que això ho deixarem per la ronda final, que parlàvem una mica d'alternatives i de com es veien les alternatives i el qüestionament sobre la demanda entre els diferents territoris. Sobre aquestes preguntes que us he adreçat, Maurice, Zo o Pablo, voleu contestar-ne algunes? Si podeu obrir el micro directament i el micròfon i contestar-les. I think Pablo sí. Has a lot more. Crec que hi ha moltes més preguntes adreçades al Pablo, però tot i així volia referir-me a la pregunta sobre el finançament dels bancs multilaterals de desenvolupament. Malauradament, pel que jo sé, no és fins fa poc que els bancs multilaterals de desenvolupament han deixat de finançar projectes perjudicials pel medi ambient i perjudicials per les comunitats. Jo he donat suport a dones que s'han vist afectades per les centrals elèctriques que funcionen amb carbó al Senegal, finançat pel Banc Africà de Desenvolupament, que, com totes sabem, és una filial, podríem dir, del Banc Mundial. Així doncs, hi ha molts projectes polèmics, per exemple, el sector de la mineria, finançats per bancs europeus,
no només al sector miner, també en el sector agrícola. Així doncs, no sé si tots aquests bancs segueixen les normes que serien de desitjables a l'hora de determinar quins projectes poden finançar. En qualsevol cas, seria interessant fer-hi alguna cosa al respecte. Maurice o Pablo? Sí, parla Maurice. Jo voldria respondre la pregunta sobre el finançament dels projectes. El que hem vist amb les institucions multilaterals és que sovint es posicionen del costat de les empreses i dels projectes que financien acaben anant en detriment de la població local. I en moltes ocasions els governs mateixos, de manera interessant, hi ha institucions com la Corporació Financera Internacional, que és l'organització germana, diríem, del Banc Mundial. Aquesta institució té interessos en concessions mineres al Congo. Per tant, tenen un interès de la banda del sector privat. I si ho contextualitzem i parlem, si ho posem en el context que els he explicat en la meva presentació, un dels factors estructurals claus al Congo és que a tots efectes és un estat neocolonial i després del conflicte a inicis de l'any dels anys 2000, les lleis mineres que governen el país van ser redactades pel Banc Mundial, evidentment per en interès de les empreses transnacionals. Per tant, és molt difícil trobar exemples en què aquestes institucions multilaterals inverteixin en un projecte que acabi beneficiant a la població local. També en el context geopolític, un dels tractes més grans, el més voluminós al Congo, va ser entre empreses governamentals xineses i el govern del Congo, sota el règim o el govern de Joseph Kabila l'any 2009, si no recordo malament. En aquella ocasió hi havia una infraestructura valorada en 10.000 milions de dòlars per l'extracció de recursos naturals. Va ser un acord entre el govern xinès i de la República Democràtica del Congo. En aquell moment, el govern del Congo tenia un deute de 11.000 milions de dòlars, especialment amb entitats de crèdit privades europees i dels Estats Units, i el govern del Congo buscava 600 milions de dòlars en concessions, en préstecs, perquè pogués operar. I en aquella ocasió, el Banc Mundial no li va agradar el tracte entre la Xina i el govern del Congo i va obligar el govern del Congo que renegociés l'acord i els va dir que si no renegociaven el contracte no podria anul·lar una part d'aquests 11.000 milions ni els donarien els 600 milions. I les institucions multilaterals del Banc Mundial tenia el govern congolès com a hostatge. Depèn dels projectes, entraré en aquests detalls quan parlem d'energia i dels projectes energètics que s'estan construint o desenvolupant al llarg del riu Congo. Doncs l'impacte local no beneficia en res a la població local. Jo podria respondre a algunes de les preguntes, però també al tema de les alternatives. Què fue mal? Perquè jo crec que l'alternativa que se empezó a construir en Bolívia en 2008 estava por buen camino. Y yo diría que es tener el control sobre los recursos naturales es una condición fundamental para una alternativa. Tener una gestión estatal, obviamente, es un paso positivo. La agregación de valor, la participación social en esa gestión estatal y la consulta, la armonía con la naturaleza, el hacer estudios de evaluación de impacto ambiental y la redistribución.
Pero esta propuesta no funcionó. ¿Por qué no funcionó? Yo creo que por varios factores, ¿no? Uno, porque creo que había un problema de control de las tecnologías y de desconocimiento por parte del gobierno, por parte nuestro, de la complejidad que había en el tema de la producción de carbonato de litio, materiales catódicos y baterías. El proceso es mucho más complejo de lo que nos imaginábamos en 2008. Las cadenas de valor que controlaban esto no iban a ir a apoyar un proceso que era contrario a su lógica de querer controlar los recursos. Pero a este tema, que yo diría es externo, se suma un factor interno. El factor interno es que el propio poder acabó capturando a aquellas fracciones dirigentes de los movimientos sociales que llegaron al gobierno. Y entonces la lógica que empezó a dominar no era la de ver que hagamos los estudios de evaluación de impacto ambiental o ver cómo garantizamos la participación social, sino ver cómo obtenemos lo más rápidamente posible resultados, y en eso cometieron un montón de errores y no se hizo lo fundamental. Y creo que el tercer grave problema y más importante es se perdió la capacidad de autogestión, de autodeterminación de las organizaciones sociales. Creo yo que no se puede construir una alternativa desde nuestros países si es que nosotros no tenemos organizaciones sociales fuertes, con capacidad de autogestión, creativas. Y creo que esto es lo más complicado en la actualidad, porque tenemos que enfrentar ahora la extracción directa de litio con un tejido social más débil y en una situación más compleja. Para terminar, yo creo que cuando hablamos de alternativas, muchas veces hablamos en general. Yo creo que las alternativas son siempre muy concretas, muy locales y que requieren un conocimiento muy profundo de lo que está ocurriendo en cada realidad, y tienen que tomar múltiples factores, no solo el factor ambiental, el factor político es determinante, el social, el económico, el cultural, y creo que si estas alternativas desde nuestros países se complementan con acciones también en el norte, esto es fundamental. Acciones en el norte no solo de debida diligencia, no solo de exigir patrones socioambientales a las empresas que trabajan con los minerales o los recursos naturales en nuestros países, sino cambios estructurales en los patrones de demanda del norte. No será posible jamás que, por ejemplo, la oferta de litio pueda abastecer un cambio de toda el parque vehicular que existe en el mundo. Eso es imposible. Entonces tenemos que pensar en cambios estructurales en la demanda y no solo en tratar de... Pablo, parece que se te ha cerrado el micro. Oh, muchas gracias. Justo nada, 30 segundos ha sido. Qué raro, gracias. Decía que los cambios tienen que darse no solamente a nivel de medidas de diligencia para ver los estándares de explotación de materias primas en los países del sur, sino tienen que haber cambios estructurales de la demanda en el norte. Esto es fundamental. Gracias. Doncs moltes gràcies, Pablo. Com ja has introduït el tema de les alternatives, agafarem les dues preguntes que hi ha ara mateix en el xat de preguntes, i afegirem unes preguntes que teníem preparades per la ronda final, que seria parlar una mica breument sobre precisament el que ha introduït i ha elaborat ara mateix en Pablo, que és a les alternatives. No? Des del nord o des de les institucions europees, les alternatives és precisament aquesta transició verda i digital, però volíem preguntar tant a la Zó com al Maurís i també en Pablo, que el Pablo jo crec que ja ha contestat, sobre què és una alternativa a Madagascar i què és una alternativa des d'una perspectiva ecofeminista a l'Àfrica. I també preguntar-li, Maurís, què és una alternativa per la gent de la República Democràtica del Congo. No?
I això, i també afegeixo aquestes dues preguntes que estan ara al xat de preguntes, que són de caire més estructural, àmplies i llargues, no? Que ara intentaré dir, per si voleu afegir-los, afegir a les vostres respostes sobre alternatives alguna pinzellada o alguna resposta amb aquestes preguntes. Per exemple, en Said diu, how we can rethink the necessity and the problems to extract lithium, però segurament podem parlar del lithium o cobalt o rare earth in Bolivia from the perspective of neocolonial infrastructure and the ideology of progress implanted in Latin America. From whom is the dream of modernity? El Dan pregunta també si hi ha una estratègia en qualsevol dels seus casos per mitigar o de parar les activitats extractivistes capitalistes europees que semblen estar corrents com bojos. Bueno, una mica aquesta idea de planificació i de com entenem que ha de ser aquest trànsit i aquesta transició i el repensar la idea pròpia de necessitat. Sí? També li preguntàvem a en Pablo si veia algunes llums o algunes coses o algunes propostes interessants en el nou cicle en el cicle dels nous progressismes a Amèrica Llatina. Sí? Si volem fer, Pablo o Maurici, si Mariana també vols afegir alguna cosa per acabar en aquesta ronda final i tancaríem el webinar, doncs qui vulgui començar, endavant. I think crec que, parlant de les possibles alternatives per a Madagascar, crec i estic d'acord amb en Pablo sobre això, que hem de canviar de centrar-nos en el model neocolonial de la inserció primària de Madagascar en l'economia global i la cadena de valor, perquè per la major part de la nostra història econòmica hem estat proveint matèria prima barata, majoritàriament, i hem de canviar d'això i passar-nos en centrar-nos en la sobirania econòmica i adreçar la pobresa energètica. La transició energètica necessita poders colonials i nosaltres hem de passar del model extractivista que ja és el que existeix en el país i també polítiques de sacrifici pels nostres anomenats socis de desenvolupament i també hem de fer molt treball intern pel que fa a la superació els recursos dels quals disposem. Estic d'acord amb tu, Pablo, que hi ha d'haver algun consell nacional sobre que parli sobre aquests recursos estratègics i crítics, però si el Consell Nacional ve en forma de pràctiques predatòries i corrupció, aleshores això no seria una solució. També necessitem, i aquí estic bastant d'acord amb gairebé tot el que heu dit, que l'explotació dels recursos minerals estratègics, les necessitats s'han de basar en les prioritats regionals i locals. En primer lloc, s'han de considerar les comunitats afectades. També penso que el desenvolupament de les energies renovables a Madagascar, així com també a altres
drets internacionals ha d'anar paral·lelament a la reducció de l'explotació dels combustibles fòssils. Jo voldria parlar una mica sobre aquest tema. També tenim recursos importants de gas a Madagascar, però ens diuen el Banc Mundial, l'FMI i altres anomenats socis de desenvolupament que no hauríem d'explotar les nostres reserves de gas, perquè hi ha un acord de París sobre la reducció de l'ús de combustibles fòssils. Però per què, aleshores, si se'ns diu que no podem explotar les nostres reserves de gas per a la nostra pròpia necessitat, per cobrir les nostres pròpies necessitats internes, per què, aleshores, ningú li diu que l'Aràbia Saudita deixi d'explotar el petroli que tenen? O sigui que, vaja, qualsevol alternativa s'hauria de contextualitzar amb molt de compte en el context social, polític i geopolític. Des de la perspectiva ecofeminista, nosaltres com a ecofeministes pensem que hem d'assegurar que hi hagi maneres ecosostenibles de poder viure en harmonia amb la naturalesa, i això inclou els següents elements. D'acord amb la transició energètica, ens hem de centrar en la sobirania energètica i la democràcia energètica a través d'unes formes col·lectives descentralitzades i sostenibles d'energia renovable sota el control de les comunitats i concretament les dones. Hem d'aconseguir formes de baix impacte, petita escala, d'extracció petita escala i de baix impacte sota les formes col·lectives de propietats subjectes a les prioritats locals i regionals. Hem de comptar amb democràcia participativa i inclusiva a tots els nivells de la presa de decisions sobre la transició energètica, la qual cosa reconeix el rol central de les dones i les seves necessitats diverses pel que fa a la producció d'energia, i també ha de reconèixer aquest paper i les seves necessitats. Finalment, naturalment, un requisit absolut seria que el consentiment continu i total es doni per part de les comunitats afectades i en concret les dones pel que fa a la transició energètica. Crec que he contestat a les altres preguntes ja. En el sector de les preguntes i respostes. Moltes gràcies. Thanks a lot, merci beaucoup. Maurice, please. If you wish to, you have to... Maurice, tens la paraula. Sí, gràcies, moltes gràcies. Bé, de fet, la resposta del Pablo ens porta a la qüestió de les alternatives per relacionar-ho amb el cas de la República Democràtica del Congo. Perquè el Congo està en un procés, es troba en un procés de reunir alternatives que sorgeixen del Congo a través de la visita de diferents comunitats al Congo, comunitats locals en tot el Congo, que les visitem, i un dels principis rectors o que guien una alternativa vindria dels líders tradicionals, entre els Koke,
que estan en el districte de Sangay de la República Democràtica del Congo, al cor de la jungla. Ells tenen una sèrie de principis i tenen un principi que es diu Asanja. B-A-S-A-N-D-J-A. Basanja. És un codi de conducta tradicional al cor de la selva tropical que té a veure amb el medi ambient, els recursos, l'aigua i com gestionar-ho i com relacionar-se amb aquests recursos. Parlem de les bases de les comunitats indígenes i ells volen presentar aquests principis que estan en contrast directe o en contraposició directa amb els interessos d'Occident que volen explotar i esgotar els recursos i expoliar-los. Per tant, veiem aquests processos agroecològics al Congo, a les muntanyes de Goma, per exemple, i en el sector miner de Lumata tenim dones congoleses que estan treballant amb plantes medicinals artemisianes, desenvolupant un centre per al medi ambient, per canalitzar aquestes activitats del sector miner cap a les activitats agrícoles i de plantes medicinals. La capacitat agrícola del Congo seria de 2.000 milions de persones, que són dues vegades la capacitat de la capacitat de les necessitats de la població del Congo. Per tant, hi ha alternatives i, com deia, estem fent una pel·lícula i que m'agradaria compartir-la amb tots vostès aviat. I aquesta és la que ens permet també promocionar l'energia verda. I veiem que la República Democràtica del Congo l'accés a l'electricitat en alguns llocs és del 13%. En un país que té potencial solar i eòlic enorme, que sobrepassaria els projectes que estan desenvolupant-se al voltant de les preses. A Inga. Projectes que s'estan desenvolupant de preses. Aquest potencial podria donar energia al país d'una manera més efectiva, eficient i econòmica, i també a altres països de l'Àfrica, més cap al sud. Per tant, a nivell filosòfic, veiem que la República Democràtica del Congo està mostrant una alternativa, presentant una alternativa que està alineada amb el discurs del president de Colòmbia, de Gustavo Petro, que va fer el discurs en 2022, que té a veure amb el que comentava Pablo, el canvi fonamental que es necessita al nord global per canviar les prioritats del nord global. Estudi que es va fer el gener, el va fer la Universitat de Califòrnia Davis, que es titula Aconseguir emissions zero, més mobilitat i menys mineria. És una bona referència per veure com el nord global s'està centrant en canviar els seus patrons de consum com a manera de combatre no només la crisi econòmica, sinó per reduir la necessitat dels processos extractius. Per tant,
Partiré també un estudi fet per Matthew Rivers que es va centrar en l'energia eòlica i solar, que parlava d'alternatives energètiques que són més raonables i més realistes, i aquestes són alternatives que es poden oferir per part de la República Democràtica del Congo, sobretot al sud del Congo, a la regió de Katanga. Hi ha un gran potencial d'energies renovables allà. El potencial eòlic és fantàstic i és molt gran. Són alternatives de renovables, dos concretes, que podem veure com emergeixen. Hi ha estudis que entren en més detall sobre aquestes alternatives eòliques i solars, els seus costos, l'impacte que tenen en el medi ambient, i es pot produir més energia no només pel Congo, sinó per als seus països veïns. Països com més cap al sud de l'Àfrica. Bé, gràcies. Gràcies, Maurice. No sé si Pablo, Mariana, tenim uns poquito tiempo por el tema de los traductores también, pero si queréis, por supuesto, vuestra última opinión. Muy rápidamente. Yo quiero referirme a otra parte que no tiene que ver con el litio, sino con la minería en la Amazonía. Se van a reunir los presidentes de la Amazonía ahora en agosto y hemos discutido entre varias organizaciones de Brasil, Perú, Colombia, Ecuador, qué posición tener frente a la minería. Y nuestra posición de conjunto entre todos es: no puede haber minería en la Amazonía, ni siquiera minería artesanal. Toda minería en la Amazonía causa un impacto increíble, no solamente a la salud ambiental, sino a la salud humana. Lo que necesitamos es un plan de transición para salir en los próximos 5 años de la minería en la Amazonía si queremos evitar el punto de no retorno al cual se acerca la Amazonía. En ese sentido, y respondiéndole a Alex, el planteamiento que se les ha hecho a los presidentes es que más bien llamen a no financiar más minería en la Amazonía, porque actualmente lo que reciben en financiamiento de bancos es muchísimo más de lo que recibe la Amazonía para preservación de la biodiversidad. Concluyo diciendo que eso significa que las alternativas tenemos que verlas en cada situación concreta. No podríamos tener esa misma posición en el caso boliviano en la actualidad. Creo que hay que ver cómo deben avanzar las transiciones según esas realidades que se plantean en estos diferentes escenarios. Muchas gracias a todos. Gracias, Pablo. Y Mariana, dos últimos minutos para vos decir alguna cosa. Creo que se han dicho muchas cosas importantes. Solo quería mencionar en la línea de lo que dice Maurice, que cuando analizamos, como en el Atlas, los conflictos de justicia ambiental, no solo se trata de conflictos que visibilizan las tensiones del modelo de crecimiento infinito y el modelo de transición energética, sino que los conflictos también son espacios de desarrollar y pensar diferentes formas de hacer, de ser, de proteger formas de hacer y de pensar y de ser que existían y que eran sostenibles y justas. Y de hecho hay varias experiencias interesantes en la que los conflictos han llevado a varias comunidades a preguntarse, bueno, ¿qué necesidades energéticas tenemos? ¿Cuáles de estas son eléctricas? ¿Cuáles de estas provienen de otras fuentes? ¿Tenemos tecnologías que nos permiten acceder a esas energías que no siempre significan más paneles solares o molinos? Hay diferentes tecnologías que las comunidades tienen o formas de gestionar los recursos que de hecho son sostenibles. Con lo cual tal vez deberíamos descolonizar un poco el debate y pensar no en la transición energética, sino las transiciones energéticas, los modelos que funcionan en diferentes lugares, en diferentes comunidades, en diferentes contextos, e intentar desconstruir un poco este discurso hegemónico que busca plantear como una
un solo escenario, una sola serie de tecnologías que van a ofrecer solución, con lo cual creo que esta conversación lleva tiempo ya los movimientos sociales, pero el gran debate es efectivamente cómo plantearlo en los espacios de toma de decisiones en Europa y en otros que son los que están impulsando una intensificación global del extractivismo, cuyo impacto es ahora, pero también en el futuro, como bien decía Pablo Solón, ya hoy la Amazonía en algunas regiones ha dejado de ser un captador neto de gases de efecto invernadero para ser un emisor neto. Y así como sucede en la Amazonía, hay muchos ecosistemas globales que es necesario proteger y la actividad minera los está poniendo en peligro en muchos sitios. Y lo que vemos es que las comunidades que no han sido actores claves en las grandes emisiones, en la crisis climática, hoy en día son quienes están enfrentando los grandes problemas socioambientales del avance de estas tecnologías, de este extractivismo que está poniendo en riesgo las comunidades y también estos ecosistemas. Con lo cual, gracias, creo que ha sido un panel muy útil e interesante y nada, muchas gracias por la invitación. Doncs molt bé, doncs moltes gràcies a Mariana, Pablo, Zo i Maurice. Com deia ara la Mariana, ens quedem amb aquests plurals de les transicions energètiques, no? Davant de la homogeneïtzació d'aquesta proposta de transició bessona, de transició verda i digital, aquesta diversitat de propostes i també de situacions que ens trobem en els diferents territoris, no? Per aquesta afectació extraterritorial de la proposta de transició de base tecnològica, no? Que genera aquesta ordre de magnitud de la demanda que comentava en Pablo, comentava el Zo, la Maurici i també la Mariana, que és una mica el que hem de qüestionar i que no és dolent que puguem qüestionar això que s'ha plantejat com una alternativa al nord. Amb les veus que hem sentit avui amb el webinar, tenim elements com per elaborar una estratègia que també pugui generar lligams, evidentment, amb les situacions amb el sud i sobretot perquè aquesta transició, com dèiem al principi, sigui certament justa des d'una perspectiva de gènere, des d'una perspectiva ambiental, econòmica i també que tingui aquests elements de reparació històrica amb els pobles i amb les comunitats del sud global. Jo tancaríem aquí només amb un parell o tres d'anuncis. El primer és que tot el webinar d'avui el trobareu en vídeo, en breu, en el canal del YouTube de l'Observatori del Deute, que és el canal que es posarà en el xat perquè el podeu tenir. O sigui que tindrem aquest vídeo penjat en el canal de l'Observatori. Després que el proper dilluns, a la mateixa hora, a les 5:30, l'hora de l'Europa Central, el dilluns 22 de maig, tindrem un altre webinar que parlarà de l'hidrogen com el gran protagonista de la transició energètica i que el dijous 1 de juny, una altra vegada a les 5:30, hora de l'Europa Central, hi haurà una mirada ecofeminista de transició sota el nom de... Hi ha un espai per les cures i els feminismes en aquesta transició. Aquests serien els tres webinars que, com us dèiem, us estàvem proposant des del Citizens Observatory for the Green Deal Financing, on participa activament l'Observatori del Deute en la globalització. I res més, només ens queden els agraïments. Agrair a la Mariana, en Pablo, en Zo i en Maurice per el seu temps i per estar avui aquí. Agrair a totes les companyes intèrprets que ens han ajudat a que ens puguem entendre des de la diversitat de llengües, no totes, però com a mínim algunes. També vull agrair molt a les companyes de l'Observatori, especialment a la Bruna i la Marta, que les tinc aquí en una taula al costat, que han estat en el backstage perquè tot el tecnològic pugui funcionar i avui puguem tenir aquest espai comú. I res més, us esperem, això sí, en el proper webinar la setmana vinent. Així que moltes gràcies, thanks a lot, merci beaucoup. Fins al proper dilluns.